La Policia Municipal de Terrassa treballa directament amb escoles i instituts per donar pautes al professorat per detectar els casos d'assetjament i ajudar-los en la seva resolució. Per fer-ne difusió i arribar a més professionals, aquest dimecres s'ha celebrat la segona jornada de sensibilització sobre aquest tema. Paulina Pi de la Serra ja no és l'única dona terrassenca immortalitzada a la Galeria dels Il·lustres. Des d'aquest dimarts, l'acompanya qui va ser la primera regidora de la ciutat, Quitèria Tarragó. Ho va ser a la segona meitat de 1937, sota l'alcaldia del republicà Samuel Morera. El retrat l'ha pintat Sofia Ugarte a partir d'una de les poques fotografies que conserva la família. El nou quadre copresideix ara el Saló de Plens, juntament amb Joaquim de Sagrera, el primer il·lustre. La FA Cultural recupera la plena normalitat després de la pandèmia i programa una trentena d'espectacles per a la pròxima tardor de dansa, concerts, tributs musicals, màgia, circ i teatre. La principal novetat és la visita de Laura Alonso, filla de la mítica ballarina cubana Alicia Alonso, que porta El Corsario. Bona tarda. Construïm convivència per prevenir la violència. Aquest és el títol de la segona jornada de sensibilització contra l'assetjament escolar que l'Ajuntament ha organitzat aquest dimecres, dirigida a professorat i professionals relacionats amb l'àmbit educatiu. La sessió s'ha tancat amb una taula rodona per posar en comú reflexions i dubtes. No voler anar a l'escola, estar trist, amb baixa autoestima, tenir insomni o malsons i fins i tot el cansament i el mal de cap poden ser símptomes de bullying. Per fer-hi front, la Policia Municipal de Terrassa compta amb una unitat de relació i mediació amb la comunitat que treballa directament amb escoles i instituts per donar pautes al professorat per detectar els casos d'assetjament i ajudar-los a la seva resolució. Per fer-ne difusió i arribar a més professionals, aquest dimarts s'ha celebrat la segona jornada de sensibilització sobre aquest tema. Això fa que la proximitat sigui molt gran. El coneixement de Terrassa i del que ens passa a Terrassa també és molt gran. I si aquí hi afegim que, a més, el departament té un programa que és Escoles Lliures de Violència i que també hi podem encaixar i també ens és d'utilitat, doncs fa que, diguem-ne, es potenciï, i, per tant, podem arribar molt més ràpid i directament a les famílies. Siurana parla d'un projecte d'èxit que ajuda a fer més visible aquesta problemàtica i a prendre en consciència. És evident que aquest tema ens l'hem de prendre molt seriosament perquè aquí pateixen els infants, els adolescents, les seves famílies i, a més, perquè també tenim altres joves amb conductes que cal que siguin conscients que han de canviar. I crec que estem en la bona via, de que tots i totes prenem consciència. No és una cosa de criatures, no és una cosa que ja passarà, s'ha d'actuar des del primer moment. Els agents de l'URMEC acompanyen l'alumnat durant tota l'etapa obligatòria, amb diverses sessions durant el curs i també amb accions específiques. Ells mateixos van dient quines coses veuen cada dia i que són violència i els ensenyem doncs, que això no es pot consentir, que ells han de dir això no t'ho deixaré fer, això no ho consentiré i que quan no poden arribar dintre d'aquest conflicte a una solució, doncs que puguin acudir a l'adult, en aquest cas als mestres i les mestres, o als seus pares i mares, per intentar posar solució o buscar ajuda. De la relació entre l'autoestima i l'assetjament n'ha parlat l'educadora emocional Cristina Gutiérrez Lestón, i és que una baixa autoestima pot ser signe d'alerta o de més vulnerabilitat davant del bullying. La investigadora recomana als mestres preguntar directament als infants com se senten i mantenir sempre contacte visual amb ells. Doncs la base de tot és la mirada. Jo puc dir moltes coses, però quan jo et miro i et veig, això ja a tu ja et puja l'autoestima, perquè per mi ets suficientment important com perquè jo et miri. No? El fet de somriure, de fer mirades que cuiden, paraules que curen, que cuiden, és molt important. La jornada ha comptat també amb una ponència sobre ciberassetjament, les vivències d'un testimoni i una taula rodona per posar en comú reflexions i dubtes. Canviem de tema. El Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la UPC i l'empresa Cupra es donen la mà per dissenyar un projecte per ajudar al cotxe del futur. Les dues parts han posat en marxa un treball d'innovació i laboratori d'idees.
El cotxe del futur serà més divertit, o això és el que sembla veient el projecte que estan duent a terme al Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia i CUPRA. Quatre grups d'estudiants estan desenvolupant quatre sistemes de gamificació al cotxe, és a dir, maneres d'implementar jocs en un entorn que no és específicament lúdic com és l'interior d'un vehicle. També és un projecte experimental, és a dir, també és un projecte que en algun moment ens permetem potser trencar alguna de les normes del que és actualment vigent, pensant també en el futur. No? I també pensem no només en l'experiència dins del cotxe, sinó també en l'experiència abans i després de la conducció, és a dir, doncs, tot el que pugui ser social, metavers, etcètera, etcètera, i per tant que pugui tenir connexió virtual o digital amb realitat. I segurament el que ara succeeix, doncs, per exemple, amb alguns fabricants és que introdueixen jocs o la possibilitat de connectar dispositius. Doncs, per exemple, si parlem de cotxes elèctrics, per passar una mica el temps mentre el cotxe s'està carregant a l'electrobenzinera. No? Però no com un procés o com una estratègia de joc integrada dins del procés o dins de l'activitat de conducció, per dir-ho d'alguna manera. Per dissenyar aquest projecte, els estudiants disposen, des del passat mes d'abril, d'un cotxe CUPRA en una de les aules pràctiques del centre. La primera fase està a punt d'acabar i només un equip passarà a la segona fase, on podrà desenvolupar la implementació del seu projecte i tastar-lo en un cotxe fins a finals d'any. En quant a dificultats, potser que són equips de tres perfils diferents, videojocs, multimèdia i art, que són les tres carreres que hi ha, i clar, parlem en llenguatges diferents, llavors havíem d'haver com una comunicació i entendre'ns. El projecte CUPRA Gamified Car no assegura la comercialització del disseny guanyador, però és una oportunitat per explorar noves experiències multimèdia i socials que no eren presents fins al moment en aquest sector. El quadre de la que va ser primera regidora de Terrassa, Quitèria Tarragó, ja llueix a la Galeria dels Il·lustres del Saló de Plens de l'Ajuntament. El retrat és obra de Sofia Ugarte. L'acte solemne de descoberta del quadre s'ha fet aquest dimarts i està dedicat a una dona que va ser exemple de lideratge feminista. Paulina Pi de la Serra ja no és l'única dona terrassenca immortalitzada a la Galeria dels Il·lustres. Des d'aquest dimarts l'acompanya la primera regidora de la ciutat, Quitèria Tarragó i Caselles. Ho va ser durant quatre mesos, a la segona meitat de 1937, sota l'alcaldia republicana de Samuel Morera. Tarragó es va treure el títol de llevadora i va ser una ferma defensora de la sanitat pública. També va destacar com a sindicalista. El retrat l'ha pintat Sofia Ugarte a partir d'una de les poques fotografies que conserva la família. La historiadora Teresa Rodríguez ha estat l'encarregada de glossar l'homenatjada. La descoberta s'ha fet en presència dels besnebots de Tarragó. En la seva curta etapa com a regidora, Quitèria Tarragó va formar part de la Comissió de Sanitat i Assistència Social, sent ridiculitzada en més d'una ocasió per la seva condició de dona. Acabada la Guerra Civil, va ser represaliada, jutjada i condemnada a 12 anys de presó. És un desgreuge per la memòria històrica que el retrat de Quitèria Tarragó Caselles formi part de la sala de plens. Una dona que va viure un convuls i trepidant segle XX. No va ser fàcil. Va haver de suportar comentaris, articles a la premsa en què es ridiculitzava o menystenia el paper que feia a la política. Ho va obviar i va seguir endavant amb la seva tasca i la fita encaminada a aconseguir la municipalització de les llevadores. Era l'intent per aconseguir una assistència sanitària de qualitat. La Quitèria té que ser un punt de partida. Hi ha moltes Quitèries, masses Quitèries, i totes tenen que sortir. És a dir, que animo que si algú coneix històries, que les digui. Aquesta memòria històrica té que sortir per un lloc o per un altre. No es pot quedar callada. Si no, no sabrem mai com i de quina manera va passar tot això. Avui podem valorar en la seva justa mesura el paper decisiu i moltes vegades ocultat de dones com la Quitèria, dones que han lluitat per la igualtat i contra les discriminacions, dones que han pagat un preu molt alt per les seves conviccions i pels seus ideals. La Quitèria és evident que va plantar una llavor, va fer el primer pas, que sempre cal fer per iniciar un camí, per més llarg que sigui, un camí difícil, però un camí imprescindible que ens ha de portar a una societat més justa, diversa, igualitària, una societat que no admeti retrocessos, que defensi amb tota la força del món tot allò que hem conquerit democràticament. El nou quadre copresideix ara el Saló de Plens, juntament amb Joaquim de Sagrera, el primer il·lustre. Tarragó ha desplaçat el retrat de l'arquitecte Lluís Monconill, el darrer en incorporar-se a la galeria fa just 4 anys, que ara és al fons del Saló, ocupant el lloc de Josep Roca i Roca. La Galeria dels Il·lustres està ara formada per 19 persones, 17 homes i dues dones.
La incorporació de Quitèria a Tarragó es va aprovar al ple de novembre. Sofia Ugarte va rebre l'encàrrec de pintar Quitèria a Tarragó a l'agost de l'any passat. Desconeixia la Galeria dels Il·lustres i després de visitar-la va sentir total llibertat per pintar el seu estil. Tampoco tenía mucha idea de cómo eran los cuadros, qué tamaño tenían, y entonces le pregunté a la persona que contactó conmigo qué estilo queréis, yo me adapto a lo que queráis, a lo que haya, digamos, a como sean los demás. Y me dijo, no, queremos tu estilo. Y eso fue como, ¡buah! Que pues fue como para mí algo que me puso súper orgullosa y contenta porque sentí que confiaban en lo que yo iba a ser y también me daba fuerzas creativas, ¿no? De Quitèria a Tarragó no havia vist massa imatges, només una que el Casal de la Dona va fer servir per la portada d'un llibre d'homenatge a la primera regidora terrassenca. Una parenta li va facilitar alguna més que després va adaptar per reflectir-hi el seu caràcter valent. El quadre està pintat sobre una base de color terrós. El fons i el vestit l'ha pintat amb acrílic, mentre que la cara i les mans ho ha fet amb oli per ressaltar els volums. La fotografia és d'una persona un poco mayor, però si la vestia un poco de la época, con colores muy apagados, muy grises y negros, como que no me representaban todo lo viva que es esta persona. En la original ella está vestida con un traje negro hasta aquí arriba y con un cuellito blanco, súper clásico, que hubiera pegado más quizás con lo que visten los demás, pero es justo lo que no quería. Como me gusta que las capas de abajo se pasen por encima, digamos, o combinen con las capas de arriba para conseguir el color en conjunto, me di cuenta que el color de fondo le daba mucha vida y que le daba mucha vida a la cara. Amb el quadre ja penjat i copresidint el Saló de Plens, la Sofia Ugarte trobarà a faltar la presència de Quitèria a Tarragó al menjador de casa. Ha estado en casa mucho tiempo y ha sido mi compañera y hemos hablado largo y tendido muchas veces y creo que la voy a echar de menos cuando se vaya. Artesans del Marc s'ha encarregat de la fase final. Ha col·locat el marc, com la resta d'il·lustres, de fusta de pi tallada a mà amb pàtina de color daurat. Ha estat elaborat fora de Terrassa. A la part superior incorpora l'escut de la ciutat. L'art, la moda i el disseny es donen la mà a través del Summer Fashion School del Museu Tèxtil. La convocatòria casualment ha reunit noies participants d'entre 8 i 13 anys, les quals tenen accés exclusiu al centre de documentació del museu per descobrir les joies del seu fons. Submergir-se els primers dies de vacances en el món de la moda, l'art i el disseny. Això és el que proposa un any més el Museu Tèxtil amb el seu casal d'estiu bilingüe Summer Fashion School. Les participants d'entre 8 i 13 anys tenen accés exclusiu al museu per descobrir les joies del seu fons i aprendre aspectes interessants de la història de la moda, així com els treballs de grans dissenyadors. Soy ilustradora de moda, entonces intento compartir mi pasión y mis conocimientos con ellas para que ellas puedan ir desarrollando su propia creatividad. Es un espacio propio donde ellas mismas pueden sentirse libres a ser creativas, explorar sus ideas. Les nenes busquen inspiració en l'exposició Un museu mil trames per crear la seva pròpia col·lecció càpsula de moda amb diverses tècniques d'il·lustració, pintura i collage. A més, aplicaran un motiu de la seva col·lecció i els seus dissenys a sobre d'una peça de roba. Traigan camisetas, ropa, que pueden upcycle, que es da otra vida, es decir, aquí tenemos muchas muestras y restos de otras telas que podemos ir cosiendo, decorando, adornando y dando una vuelta a una pieza de prenda, una prenda antigua y darle otra vida. Les activitats acaben divendres amb una desfilada de moda que protagonitzaran elles mateixes amb les seves creacions. De gran vull ser dissenyadora de moda i d'interiors. I pues, jo ara estic fent la meva col·lecció de dissenys de nòvies, de boda, de vestits. És molt entretingut i si et fiques ja fent-ho, pues,
És molt xulo. Per passar-m'ho bé, estar amb nenes noves i conèixer amics i fer els modelos. A la tele estic fent les que combinen i que no, i per això he pensat que les d'hivern i tardor combinen molt i les de primavera i estiu també combinen. El casal forma part del projecte Art i Moda, amb tallers que exploren la relació entre l'art i la moda. L'Ajuntament de Terrassa celebrava aquest 28 de juny un any més el dia per l'alliberament LGTBI+, o Dia de l'Orgull, que commemora l'alliberament gai, lèsbic, trans i bisexual. Ho feia aquest dimarts a la tarda a la Casa Museu Alegre de Sagrera amb la xerrada adreçada a tots els públics i titulada Ismael Smith Nude and Naked, la perspectiva LGTBIQ+. Ha anat a càrrec de Txema Romero Martínez, director del Museu d'Art de Cerdanyola. El ponent és autor del llibre L'home nu, tot despullant els arquetips de la masculinitat. Txema Romero planteja un concepte ampli de les identitats, situant-nos més enllà de la visió binària del gènere. Molts episodis d'artistes LGTBI al llarg de la història de l'art ha estat absolutament silenciada. Vem que la seva biografia, doncs, que formava part del que avui en dia podem anomenar aquest manifestant. Àlex Fernández, primer capità del Terrassa Futbol Club, encadenarà la seva 7a temporada. El club agarenc ha oficialitzat la seva renovació, que feia dies que es donava per fet. El migcampista terrassenc, tot un especialista des del punt de penal, ha estat aquesta temporada el tercer màxim realitzador del conjunt de Jordi López amb 6 gols, tot i no ser un fix en l'11 titular. Àlex Fernández es converteix en el desè integrant de la plantilla 2022-23 i s'espera que en les properes hores es faci oficial també la continuïtat del migcampista Adri Lledó. En el capítol de fitxatges ja s'ha arribat a un acord total amb el porter Marcos López, procedent del Costa Brava, de la primera REF, i amb el migcampista del Júpiter, Òscar Vaques, fill de l'exterracista Agustín Vaques, incorporacions que es faran oficials al llarg d'aquesta setmana. I el recinte firal de Terrassa ha estat aquest dimarts a la tarda l'escenari de la nit dels campions del Vallès Occidental, gala organitzada per la Federació Catalana de Futbol i en la qual es fa l'entrega dels premis dels campions i campiones de les delegacions de Terrassa i Sabadell de la present temporada. S'han lliurat distincions a 89 equips de futbol i futbol sala de la demarcació que han guanyat les respectives competicions i també s'han lliurat els premis Joc Net als equips que han rebut menys targetes durant la temporada. Entre els premis especials s'ha homenatjat a títol pòstum Artur Travessa per la seva inestimable trajectòria com a president de la Unió Deportiva Les Fonts i la seva contribució dins del futbol català. Natació, senyors. Dansa, música i teatre protagonitzaran la programació de tardor de la Factoria Cultural, que mica en mica ha anat recuperant la normalitat després de 2 anys per culpa de la pandèmia. Figura una 30a d'espectacles, coneguem-ne els més destacats. La Factoria Cultural de Terrassa recupera la plena normalitat després de la pandèmia i programa una 30a d'espectacles per a la pròxima tardor de dansa, concerts, tributs musicals per a tota la família de màgia, circ i teatre. La principal novetat és la visita de Laura Alonso, filla de la mítica ballarina cubana Alicia Alonso, que porta El Corsario. L'altra novetat en dansa és que la Factoria presenta Carmen, la seva primera producció. Estrenem la primera producció, podríem dir, professional de dansa de la FAC Cultural, de la Factoria Cultural, amb un títol prou important com és Carmen. Una peça que el mateix any s'estrena al Bolshoi i al Ballet Nacional de Cuba amb la Maya Prietskaya i l'Alicia Donso fent el rol de Carmen. I aquí doncs, tindrem un elenc de solistes prou important com el Sergio Bernal en el paper de Don José, la Giada Rossi, solista de la Companyia Nacional, en el paper de Carmen, i Cristo Vivancos en el paper de torero. Tot això acompanyat, a més, amb música en directe de l'Orquestra Simfònica del Vallès i un elenc de ballarins que sortirà d'unes audicions que es faran a principis de setembre.
Entre la trentena d'espectacles cal destacar Terra Baixa d'Àngel Guimarà, un muntatge dels actors del programa de televisió El Llop. També al setembre arriba l'obra Forever Young, marca del tricicle. La factoria aposta pels tributs musicals amb espectacles dedicats a Ava, Mecano o Dire Straits i per la màgia i l'humor amb actuacions de Quim Masferrer, Bruno Oro, Joan Pera, entre d'altres. En música es manté l'Orquestra Simfònica del Vallès en el tradicional concert de Sant Esteve i pel 8 de gener l'actuació de l'Escola de Circ Tub d'Assaig. La passada temporada la Factoria Cultural va omplir totes les sessions amb una mitjana d'assistència del 70% d'espectadors. 5 espectacles van penjar el cartell de complet. Òmnium Cultural ha celebrat una nova edició de la Nit del Misteri al Teatre Principal. Raquel Gámez, Ferran, Joan Miquel i Joan Viscarri són els nous guanyadors de la Nit del Misteri, la festa literària d'Òmnium dedicada al gènere negre i a l'escriptor d'aquest estil, Ferran Canyameres. El Teatre Principal acull la tradicional Nit del Misteri de cada principi d'estiu des de fa 28 anys, quan Òmnium Cultural fa entrega de 6 dels seus premis literaris. Raquel Gámez, de Creixell, s'alça amb la 31a edició del Premi Ferran Canyameres de novel·la pel seu treball Mala Bèstia. Aquest és el premi d'intriga més antic del país i també amb 5.500 euros el més ben dotat. L'obra s'editarà a Pagès Editors. Per la seva banda, Joan Viscarri, de Balaguer, s'emporta la 34a edició del Ferran Canyameres de narracions curtes per l'obra En la cambra fosca. El gironí Ferran Joan Miquel ha estat reconegut el millor per guanyar la segona edició del Premi de Teatre Àngels Poc per l'obra Samurai, un treball que serà editat i representat amb el suport de la família de la famosa actriu terrassenca. En la resta de premis destacadors de terrassencs, Maria García Sarrión de l'Escola Andersen s'emporta amb l'obra Futur el 28è Premi Maria Rovira de narracions per alumnes de tercer i quart d'ensenyament secundari. I el 21è Premi Montserrat Uller de narracions curtes d'alumnes de 6è de primària ha estat per Ariadna Vega de l'Escola Tecnos pel treball sense sortida. El mateix premi pels alumnes de 5è ha estat per Ingrid Soler de l'Escola Montcau La Mola per l'obra La Jana i la Guardiola Màgica. L'altre premi que completa la nit és el 18è de poesia Enric Gall, que promou el civisme i la convivència. El guardó ha estat per Salvador Ubiols pel poema Cor Codolenc. En l'acte s'ha destacat el paper dels Premis d'Òmnium en la promoció de la llengua i la cultura. Perquè per nosaltres és ocasió també de renovar l'aposta d'Òmnium per la llengua catalana a través de la literatura, que és una de les formes de defensar-la. Gràcies per preservar la nostra llengua, la nostra cultura, que són el bressol de la nostra identitat. Gràcies per aquesta Nit de Misteri, que és un bàlsam. L'acte ha estat salpebrat amb diverses actuacions culturals. Els 27 membres de la Corporació Municipal tenen cada diumenge de Festa Major una cita que surt de la seva rutina habitual, fer una part del ball de plaça de l'Esbart-Agarenc. Uns dies abans de lluir-se davant del públic, l'entitat d'Ensaire ha convocat els regidors i regidores per assajar els compassos d'aquest ball pla. Ha estat aquest dimarts a la seva seu del Centre Cultural El Social i només ha tingut l'estrena respecte a l'any anterior de dues regidores, són la Patrícia Retxe i Àfrica Serena. El més veterà continua sent l'alcalde Jordi Ballart, que participarà al ball de plaça per 16a vegada, al que li segueixen els socialistes Alfredo Vega i Amadeu Aguado. Aquest dimarts, a banda d'assajar la dansa, cada membre de la corporació ha pogut conèixer qui serà la seva parella al ball de plaça de diumenge de Festa Major. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció. Canal Terrassa continua informant. Que vagi bé. Bona tarda.